El Carles aquí. A l'albarda. Ui! Què vols? Sí, sí, sí. Jaume! Ah, et toca a tu, eh? Des de sempre que havia volgut volar aquí, bueno, només he tardat 30 anys. I Montserrat, Claret, aquí. Uehe! Uehe! I el Carles. Carles aquí a la celite però la pura. La GT i aquesta aquí és la pura. Ué, Carles! Ué! L'Albert Cantells, el Carles i el Jaume que hem pujat junts. Chino Chano. Sort del Jaume, que és Jaume, vamos, és per anar amb ell fins a la fi del món. Després qui més? Crec que hi ha el Jordi Roset també, Albert Cantells aquí. Ui! Ahí, Albert! Albert sobre Montserrat. Uah! Que guapo, tío. ¿Eh? Guapísimo, es increíble. Vamos. Aquí. Ara s'ha tapat bastant, s'ha fotut en sobretot. I bueno, no hi ha tanta tèrmica encara, però bueno, encara n'hi ha. Allí hi ha el Cantells que està remuntant i aquí dalt l'Albarda, que és on hem despegat, aquest de la dreta. El Montgros, aquest redó, bestial. A veure si puc tornar a remuntar i